Bé, avui el que fem és una mica volem presentar les propostes del territori locals de cara al Parlament el dia 25ena. Una miqueta el que hem fet és un recull de totes les batalletes que portem treballant des del territori, tant des dels plens dels ajuntaments en els quals hi estem presents, com des del Parlament actuant al territori, una mica tornar a reivindicar tot aquest treball que venim fent, i una mica el que fem és agafem aquest aval de la feina feta durant aquest temps per reclamar als votants la confiança de cara al 25ena. Una mica en resum i per fer una vista ràpida de totes les propostes que portem, una de les principals és el tema més candent que portem en el territori i que és un tema candent arreu del país i que precisament té el seu origen a Blanes, Calella, els hospitals de la nostra zona, i evidentment és el compromís de que de la mateixa manera que hem obert les comissions d'investigació al Parlament sobre la sanitat catalana, ens comprometem a reobrir aquestes comissions d'investigació de cara al dia 26 després de les eleccions i sobretot amb el fons de voler saber què ha passat als hospitals de Blanes i Calella, tota aquesta presumpta trama de corrupció que hi ha hagut amb els nostres hospitals, saber què se n'han fet d'aquests 2 milions i escaig que no sabem on han anat a parar i que tant des de la revista Cafè amb Llet com des de la nostra presència als municipals en aquests ajuntaments venim reclamant aquesta informació i saber què ha passat amb els nostres diners i sobretot per què s'està retallant els serveis en els nostres hospitals quan a més després ens adonem que han desaparegut per una altra banda. Per un altre costat seguim reivindicant, per exemple una de les nostres grans propostes és seguir defensant l'escola saforcanera. Ja vam aconseguir que s'incorporés en el pressupost mitjançant una proposició de llei, no de llei, en el Parlament de Catalunya del grup parlamentari d'Iniciativa Esquerra Unida, i per tant el que seguim fent és que després del nou incompliment de no incorporar-los al pressupost serà el 8è any que els nanos de l'escola i els mestres seguiran treballant als barracons i que per tant seguim denunciant aquesta situació i seguim defensant que és urgent i necessari fer aquesta escola. Per una altra banda, seguim defensant el Consell Rector de Pinya de Rosa, demanem que es posi en marxa, que actuï, que s'obri el parc a la ciutadania, que s'arregli i que realment es pugui recepcionar per part de la població els usos d'aquest espai. I per altra banda, un altre dels temes que hem seguit treballant és la retirada dels pous, els antics pous de la desaladora de l'ACA, que estan abandonats i que són un dels motius pels quals Blanes està perdent la sorra de les platges. Bé, i per últim, un dels temes que seguim defensant és el tema del carril bus entre Blanes i Lloret. És un nou incompliment que no s'hagi portat a terme i per tant fins i tot nosaltres volem anar més enllà i seguim defensant que Lloret seguim denunciant que Lloret és la població més gran de Catalunya sense accés al tren i que per tant una de les nostres propostes que fem per solucionar-ho és el projecte del tren tramvia entre Palafolls, Blanes i Lloret com el mecanisme més econòmic, més útil i més eficient per solucionar els problemes de col·lapse a la mobilitat que tenim tant a Blanes com a Lloret. Bé, per la meva part voldria presentar-vos una mica la candidatura per Girona, que és una candidatura composada per homes i dones que han treballat des del territori sempre. Això es fa evident a la zona de la comarca de la Selva Marítima, ja que comptem amb aquesta llista amb 5 representants. Entre ells estan en Víctor Català, regidor d'Iniciativa i Esquerra Unida, el Joan Salmerón, prou conegut pels atlanencs, portaveu d'Iniciativa i Esquerra Unida el municipal i el regidor també, en Paco Martínez, un altre dels regidors d'Iniciativa i Esquerra Unida, i per la meva banda jo mateixa, Mariana Anguita, que soc coordinadora d'Esquerra Unida de Blanes. Per la banda de Lloret comptem també amb Miguel García Moreno. Són persones que estem properes a la gent i treballem per la gent, i creiem que això reflexa la nostra presència en aquesta candidatura, el treball que hem fet i que esperem seguir fent d'anar endavant. Bé, per primera vegada, com a novetat, és la primera vegada que recentment s'ha format un nucli de joves de la coalició, les joventuts de la coalició, com són Joves d'Esquerra Verda i Alternativa Jove, i com a novetat en aquesta campanya electoral, doncs una de les coses que farem és tenir activitat pròpia com a joves, i per tant hem començat amb aquest divendres, demà divendres, que farem per primera vegada aquest concert acte gratuït, obert als joves, amb la presència de grups locals de la zona que ens tocaran, i on, per exemple, la recaptació de la barra és beneficis de la venda de samarretes. El que farem és destinar-los a la revista Cafè amb Llet. Comptarem també amb els candidats joves, en Pau Planelles, per Joves d'Esquerra Verda, i la Lorena Vicioso, candidata per Alternativa Jove, que són els candidats joves en el Parlament, i per tant també ens faran aquesta breu introducció de què fem, què volem fer i fins on volem arribar el dia 25. Nosaltres reclamem el dret a decidir
en tot allò que afecta les persones. El dret a decidir com a país, però també el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a l'habitatge. Nosaltres reclamem els drets per a les persones.